No, Marina, otra. L'últim dia de tot un seguit de festes i de celebracions per celebrar una cosa tan important com són els 25 anys del Casal dels Avis. 25 anys són molts anys i diria que és molta feina de molta gent per haver aconseguit arribar fins on heu arribat ara. Evidentment, a part de cada un de vosaltres, de tota la gent que ha estat al Casal doncs, durant tots aquests anys, darrere he tingut gent important, gent que ha donat impuls, diguem, al Casal. I per tant, el que sí vull fer és felicitar a la vostra presidenta, a la Isabel Castells i a tots els membres de la Junta i a tots vosaltres perquè sou un grup absolutament participatiu i recordar també a l'anterior presidenta, amb tot el carinyo, la Teresa Fesseries, que molts anys, va fer molts anys doncs aquest Casal d'Avis i que va fer molta feina i el va haver impulsat. Teresa, una forta abraçada, gràcies per tots. I una pregunta. Aquesta és el regal del govern local de Valldreig. És una placa al Casal d'Avis a motiu d'aquest 25è aniversari. I estic xocat, yeah. Abans sempre volen els jugadors també, i desconsegueixo aguantar-me bé. És una sensació que a mi t'havia sentit, és el món. I estic xocat, Estic cap a volar que mai ja no som aquí. Veig aquesta noia que va d'adaptar. El cor apreta porra, donarà un infant. I l'agafo ben fort, passa la cura.